presentem la mostra de producció pròpia, íntegrament pròpia, sobre l'escultor Gustau Violet, Art, Territori, Pensament, que hem organitzat, que hem produït des del Consorci del Patrimoni de Sitges. Sabeu que el Consorci és un organisme participat entre Diputació de Barcelona i Ajuntament de Sitges i aquesta exposició marca la línia de programació que a partir d'aquests primers anys de normalitat amb els museus oberts portarem a terme. Ens agrada produir exposicions amb els nostres fons amb l'objectiu de situar els nostres artistes en el context de la història cultural, de la història de l'art i també en un context, diguéssim, de més ampli abast geogràfic com és l'àmbit europeu i l'àmbit internacional. L'exposició que dediquem a Gustau Violet no és un caprici, és una exposició, bueno, no és un caprici en el sentit de que no és una decisió arbitrària, sinó que és una exposició que s'inclou plenament en aquesta línia. Gustau Violet, com ja us ho explicaran els seus comissaris, l'Esther Barón i l'Ignasi Domènech, doncs, és un artista que està completament arrelat el que és tant el Museu del Cau Ferrat com el Museu de Maricel, amb obra pròpia, i no només per l'obra, sinó també per la seva relació artística, intel·lectual i personal, tant amb en Santiago Rusiñol en un context com amb Miquel Utrillo per l'altre. Aquesta història us l'explicaran també quan vegeu l'exposició. I jo el que vull remarcar és que nosaltres hem fet un autèntic esforç des de fa 2 anys, és a dir, programar una exposició de producció pròpia doncs no és una cosa que es faci en 4 dies, sinó doncs requereix un temps, és com un iceberg, requereix un temps previ. Han estat 2 anys llargs, 2 anys molt intensos, però que avui n'estem molt contents perquè penso que podem presentar un resultat excel·lent. Veurem un escultor com és Gustau Violet, de la Catalunya del Nord, que constitueix no només un gran artista en aquesta escola d'art rossellonès de principi de segle, plenament relacionat amb París i també plenament relacionat amb Barcelona, sinó que també veurem el context que l'envolta en diferents nivells. A nivell doncs, de l'exaltació del territori, a nivell de la recerca de les arrels i a nivell de l'amistat i del mestratge amb altres artistes. En aquesta exposició s'acompleix el nostre propòsit. Nosaltres veiem el Pirineu com el veien ells, és a dir, no com una frontera, no com una barrera, sinó que els cims i les planures i les valls es converteixen en vies de comunicació entre els artistes i les persones. I aquest és un altre dels sentits que té aquesta mostra traduïda enterament en obres d'art. Veurem doncs el Gustau Violet en relació no només amb els artistes nord-catalans i grans mestres com Mallol, també amb Gauguin, també amb els seus contemporanis i també en relació amb els nostres artistes d'aquí, sigui un Casanova, sigui un Jou, sigui un Manolo, sigui un Miquel Paredes o sigui un Marcel Gili i altres artistes que configuren un context interessantíssim que, a més, és una gran aportació, crec jo, a la història de l'art. Estem parlant d'un 100 d'obres que procedeixen de 19 museus, no només de Catalunya, sinó de la Catalunya del Sud, sinó de la Catalunya del Nord, i també de França, com el Museu d'Orsay. Hem obtingut també la col·laboració del Dealing Estate d'Amèrica, documentació gràfica, i pertanyen doncs, a 19 centres públics i a una 13a de col·leccions privades de llocs diferents. De col·leccions privades, 13a, una 12a llarga, 13, 14, 15. Alguns anònims, altres que figuren en noms propis. Aquestes són les dades que us puc donar d'aquesta mostra, que estarà aquí fins al mes d'octubre, per tant, serà tot l'estiu. I vull agrair molt sincerament tot el treball fet, que és un treball ingent, per l'Esther Barón, per l'Ignasi Domènech i pel nostre enllaç a la Catalunya del Nord, que és l'Eric Forcada, que el tenim avui entre nosaltres. També a tot el personal del Consorci del Patrimoni de Sitges, que hi ha treballat amb molt d'entusiasme i amb molta dedicació absoluta. Diguem-ne que ho han donat tot, perquè era una prova que havíem de passar en la producció pròpia. I també, doncs, òbviament, a les institucions que configuren el nostre consorci
perquè ens han permès fer aquesta producció, diguem-ne, pròpia. Com deia la Vinyet, aquest és un projecte que neix una mica de la voluntat de seguir la nostra missió com a Museus de Sitges, que és investigar i difondre els nostres fons. En aquest cas, després d'un any i mig i escaig d'haver fet l'exposició de Ramon Casas, l'exposició del Centenari, una exposició del que l'esforç era diferent, no calia explicar el personatge, perquè evidentment era un personatge superconegut. La nostra aposta en aquell moment va ser explicar-lo aportant noves idees, trobant obres noves, etc., però no calia explicar el seu personatge, evidentment. En aquest cas, el cas de Violet és un escultor, és un personatge molt desconegut aquí a Catalunya del Sud. Però per als seus lligams, en Santiago Rossinyol, en Miquel Utrillo, que va ser el seu mentor aquí a Catalunya, i perquè nosaltres tenim diverses obres, tant com la Vinyet, en el Camp Ferrat, perquè Santiago Rossinyol va exposar amb Rossinyol a París l'any 1906, i en Miquel Utrillo, que li van muntar diverses exposicions aquí, una d'elles importantíssima, la primera vegada que arribaven a Barcelona una mostra d'artistes rossellonesos d'aquell moment, l'any 1905, la Sala Parés munta una exposició, que la munta Miquel Utrillo, de fet, sobre artistes rossellonesos, molts dels quals, bé, quasi tots, estan exposats, estan presentats en aquesta mostra i, per tant, fa més d'un segle que no són presents a casa nostra. La nostra idea és crear un projecte transfronterer, perquè nosaltres, tal i com passava en aquests artistes que veurem, Violet i els seus companys de viatge, en l'experimentació estètica a principis del segle XX, no creiem que la frontera, que els Pirineus siguin una frontera, no és res més que una frontera administrativa i política, però evidentment no és una frontera cultural. Ells ho entenien perfectament, això, el traspàs estètic i de relacions entre els artistes de la Catalunya del Nord i els nostres artistes de la Catalunya del Sud en aquell moment va ser molt intens. Violet va exposar moltes vegades a Barcelona. Aquests pintors que veuran, perquè l'exposició presenta una obra de Violet en context, no el volíem exposar sol perquè sol no s'entenia. Bé, de fet, cap artista sol a vegades s'entén, sinó es posa al seu context. Seguim amb aquesta idea, amb aquest concepte que ens agrada treballar en aquesta casa, com vam fer l'exposició de cases, que era presentar-ho en el seu context internacional per tal d'entendre quins són els elements que més moderns de la seva aportació. Doncs bé, tots aquests artistes tan aviat pintaven o treballaven, com passava amb Violet, al nord de les Alberes o a l'Empordà. Aquests pintors treballaven a Roses, a Figueres, a Llançà, i després hi ha tot un tema importantíssim, que és el traspàs dels artistes catalans que acudeixen a la Catalunya del Nord per treballar amb Violet. Violet és un personatge que actua una mica com un imant per tots els artistes catalans d'aquell moment, en un moment clau per la nostra història de l'art, per la nostra història cultural, que és el moment en el que estem superant, diguéssim, aquell moviment tan ben construït que va ser el modernisme català, que comença a esllanguir, comença una mica a difondre's cap a noves propostes superadores de tot allò que serà el noucentisme. En aquest moment, diguéssim, en què s'estan removent moltes coses, la presència d'artistes com Gustave Violet i la resta d'artistes que veurem abans després, estic parlant de Terrús, de Rosin, de Bonfred, és clau per al desenvolupament estètic d'aquesta nova proposta que acabarà sent el noucentisme després. El que és interessant d'entendre d'aquest personatge, l'exposició que hem titulat Art, Pensament i Territori, és perquè aquest triumvirat, aquestes tres idees, són bàsiques en el desenvolupament estètic de l'obra de Violet. Art és evident, és una opció plàstica, però una cosa que no hem tingut massa present sempre és, diguéssim, tot el tema de pensament que desenvolupa Violeta a través de diferents revistes, diferents articles publicats en revistes molt catalanes, en el que explica la seva idea de l'art. Una idea, francament, moderna en aquell moment. Ell comparteix la tradició, podríem dir, una miqueta amb avantguarda, amb modernitat.
És algo que sembla contradictori, però que no és absolutament contradictori. Violeta es forma a París en un moment en el que l'ombra de Rodin no és que sigui allargada, sinó que esclafa tota l'escultura, podríem dir, d'aquell període. És la nova acadèmia, hem passat d'una acadèmia clàssica a la nova acadèmia rodiniana, s'ha de seguir aquell llenguatge d'alguna manera per exposar els fons. I Violet, format allà, en el catàleg podreu veure obres que no hem localitzat, però que coneixem perquè van ser presentades a Barcelona, aquestes primeres obres en les que ell fa parteix d'un llenguatge absolutament decimonònic, és un escultor de gran qualitat, però seria un escultor més. Aquest personatge fa un gran canvi l'any 1903 i diu, això s'ha acabat, torno a casa, torno al Rosselló, i d'alguna manera, amb la mirada al territori, la tercera paraula d'aquest títol, amb la mirada a la meva cultura, a la gent, a les seves feines, etc., etc., transformo d'una forma radical una proposta estètica que va, que abandona absolutament tot allò que és l'escultura rodiniana i acadèmica. Podríem entendre que la seva proposta, per tant, és un acostament personal a un dels elements regeneradors del primer art contemporani, que és el primitivisme. Abandonem els clàssics, abandonem el nou clàssic que és Rodin, i el que fem és tornem a les arrels. Esborrem tota aquesta dinàmica homogenitzadora i tornem al territori a buscar les arrels d'un nou llenguatge. Per tant, aquesta idea de tradició lligada a la modernitat és absolutament nou. Alguns, com el seu admirat Gauguin, van haver de marxar a les antípodes a buscar l'origen de l'art, allò primitiu. Ell no li cal viatjar a la Polinèsia. Ell, des del Rosselló estant i partint d'aquell paisatge i d'aquella gent i d'aquella tradició, construeix un llenguatge absolutament nou i modern. Per tant, és aquesta idea de tradició com a element revolucionari. És algo que sembla contradictori, però no ho és en absolut. Per altra banda, una cosa que és molt moderna també de l'escultura de Violet és el tema de que les seves obres bàsicament no estan signades. Tot el tema de l'autoria, d'aquesta autoria que converteix a l'artista del segle XIX com un personatge absolutament sacralitzat, ell això ho abandona. I el que crea és un taller, diferents tallers. Tallers a partir del qual, amb una forma, amb un treball coral, amb diferents artesans i artistes, es produeix una obra seriada. Ell és un personatge amb una mentalitat d'esquerres que segueix tota una voluntat, podríem dir, que no és ell qui se n'inventa, però d'alguna manera tota aquesta mentalitat que ha posat les arts i oficis, el moviment de les arts en craft anglès, la idea de que l'artesania, l'artesania de qualitat, esdevé art per tothom. Ell, que ha treballat a París amb marbre, amb bronze, que han sigut aquelles peces que, repeteixo, no estan en exposició perquè no les han localitzades, però que tenen les imatges, abandona no solament aquest llenguatge, sinó que abandona aquests materials i passa al material més senzill, diguéssim, que és la ceràmica. Una ceràmica, però, que gràcies a ell arribarà a unes fites de qualitat de producció, no diré inigualables, però sí d'alta qualitat. Ell el que es proposa és dir, bé, seriem les obres, aquestes obres van signades amb el segell del taller, Sant Martí, el taller de Sant Martí a Prada, a la Castellers, o amb un esgrafiat, o amb un pinzell, es posa el nom del taller, i s'ha acabat, però aquestes obres tindran unes pàtines de la mateixa qualitat que les pàtines del bronze. Ell barreja dues coses molt interessants, i en aquest sentit és un gran alquimista, d'alguna manera, barreja el treball de la ceràmica amb uns acabats d'una qualitat extraordinària. Moltes de les obres que veureu a baix, de fet, si les miren, encara que es vinguin de prop, semblen bronzes. La idea és que el bronze té un cost molt elevat, la formació de bronze és molt cara, mentre que la ceràmica treballada en moll amb aquestes pàtines té uns resultats molt similars, però en canvi pot participar d'aquella idea que està en l'arrel de l'art modern i de l'art contemporani, que és aquella idea de la socialització de l'art. L'art hi arriba a tothom. Per tant, bé, amb això acabo. La idea seria que aquest personatge tan conegut a la Catalunya del Sud, tan poc conegut a casa nostra, d'alguna manera,
no solament va ser un importantíssim revolucionari de la plàstica moderna, sinó que al nostre entendre, ell, juntament amb altres diferents artistes que estaven associats des del principi del segle XX, que eren els artistes del Rosselló, que exposaven a Perpinyà, van exposar des del 1901 fins al 1912, conjuntament, una d'aquestes exposicions, repeteixo, es fa a Barcelona l'any 1905, tot aquest conjunt de pintors estan en l'origen de moltes propostes contemporànies. Pensin que l'any 1905, per dir una cosa, és Tarrús, d'alguna manera, el pintor Esteve Tarrús, del que tenim una peça importantíssima a baix, un decorat que deu fer uns 20 metres quadrats, pintat a l'oli. És Tarrús que, d'alguna manera, porta de la mà Henri Matisse a pintar Coll Lliure. Aquell estiu neix el fauvisme. Vull dir, estem en un moment, amb la representació de Violet, en un moment, diríem, una sola paraula en català, seria la bisagra, seria la porta està mig oberta, mig tancada, hi ha una frontissa. Porto estona amb la paraula aquesta al cap i no sortia. Aquesta un peu de nou, però que ja avança cap a una plàstica que nosaltres, aquí a casa nostra, tindrà una repercussió molt important. Ja s'ha dit tot, però el que volia destacar és sobretot la vessant humana de Violet. Les relacions estretes i les complicitats que va establir no solament amb artistes catalans i amb intel·lectuals, sobretot durant les èpoques de guerra, durant la Primera Guerra Mundial i durant la Segona Guerra Mundial, va ser una persona gran defensor de les llibertats i aleshores doncs, va acollir a casa seva a figures molt importants, a pintors com Francesc Elies, Feliu Elies. Va ser una persona que els va ajudar a sortir dels camps de concentració, els va buscar feina. Vull dir, aquesta vessant humana, no solament artística i humana també, doncs la vull reivindicar. Jo que he treballat molt les fonts, he trobat molta correspondència, cartes amb personatges en els quals agraeixen a Violet aquesta acollida que van rebre a França, sobretot durant la Segona Guerra Mundial. Vull dir, penso que s'ha de destacar, cal fer-ho. És molt important afegir a el que ha dit l'Ignasi i la Vinyet Panyell, ja ho veureu. Bueno, i el catàleg penso que és on queda reflexat tota aquesta informació. És un catàleg que ha estat molt, molt treballat i en el qual hi ha també molta documentació inèdita. Que penso que hem recollit i que és molt interessant i que obre unes vies de recerca, no? Comença un camí doncs, al qual podem anar tirant més fils per acabar de construir el personatge. D'altra banda, també sabem que era un artista doncs, polifacètic, tocava moltes tecles, escrivia teatre, escrivia poesia, feia política, era un personatge molt implicat dintre del catalanisme de Rosselló. Però clar, és impossible tocar-ho tot, no? Ja. Llavors nosaltres ens hem centrat sobretot a la seva tasca com a escultor, també era arquitecte, també dissenyava figurins de teatre, era il·lustrador, era pintor, bueno, era un artista, podríem dir com un artista del Renaixement, no? Però som conscients doncs, que nosaltres no hem pogut abarcar tots els camps, però penso que amb aquesta exposició doncs, queda clar bueno, en principi qui era i els trets més importants del personatge, que per desgràcia és molt poc conegut entre nosaltres i que penso que amb aquesta exposició ajudarem doncs, a donar impuls no, a la seva, al seu coneixement.